Tots som nois, Són tots nois allà. Jo faré d'àrbitre, 2 defenses, 2 al mig camp i 2 davanters. I us teniu que col·locar ja d'aquesta manera. Qui som jo? Jo al migcampista. No, sóc jo al mig camp, som 2. Jo també soc. Nosaltres 2 al davant. Defensa i nosaltres 2 al mig camp. Vale, què hem de fer al mig camp? Machine Teams! 1, 2, 3, escacs! Ja esteu ja. Recordeu com es passa? Va, cap allà. S'ha de passar xutant o colpejant amb el canell. Ben dreta. Molt bona. No se'n vagi, xuta! Un gol dins la porteria són 3 punts. Molt bé. Dale, Samuel, dale, chuta. Ya. Vamos! Aquí! Marca, Júlia! Marca, Júlia! No es pot passar així. S'ha de passar així. És molt difícil el del passe. El passe i botar-la és difícil. I després havies de botar la pilota, xutar-la, fer no sé quatre passes, algo raro. Barrejar tants moviments m'ha costat perquè jo només estic acostumat en el bàsquet. El que m'ha costat menys és passar-la amb la mà i amb el peu, amb la mà perquè és com vòlei, i com que a casa tenim una xarxa de vòlei, doncs hi juguem, crec que va bé. I també amb el peu, com que jugo a futbol, doncs m'ha anat millor. Joder! Fora! Tom! Dale! Bé. Vinga, porter, xuta, porter! Molt bé. Tens de treure la pilota. Tens de treure-li. Vinga, Josep, és penalti. Des d'aquí. Penalti d'on? Des d'aquí. Pico jo, va. Ja. Vinga. Punts, No, s'ha d'anar a gol. Molt bé. Aneu empatats, 1-1 i 0 punts. El que m'agrada més del món és sortir a pescar els dissabtes amb el meu avi. Goodbye! Goodbye. And you're not to come back without fish, okay? Okay. Without fish. Jo somio que quan sigui més gran pugui sortir amb els meus amics amb un barco propi o amb el meu avi. El meu somni seria ser un jugador de l'NBA. A mi m'agradaria fer parapent. El meu somni, tot i que és gairebé impossible, és jugar en un equip de futbol de primera divisió o de gran, però impossible, quasi bé. M'estic preparant l'esquer per tirar la canya, llavors a veure si pica algun peix. Fa massa vent, la barca anirà molt de pressa, ho tenim que anclar, ho volarem. Llavors es pesca malament perquè tens que anar deixant fil, és més difícil, vaja. Que a l'àvia li agrada pintar, a vegades anem a veure exposicions de quadres. Amb l'àvia aquí a Barcelona moltes vegades anem a comprar robes amb la meva germana i ens compra robes. En els jams tenim gamba, una altra gamba i a baix de tot cuc perquè es veu que els agrada més el cuc que no la gamba, o al revés, depèn del dia. I ara per tirar traurem d'això i deixarem anar el fil ja. Jo el màxim que he pescat són capgrossos i granotes, perquè pescar peixos no. Quan es mou la punta és senyal de que acaben de picar, com ara,
i tu també ho notes amb la canya i quan ja sàpigues segur que el tens, com ara, que sí que el tinc, doncs anem recollint a poc i el portem cap a dalt. Aquí. Hem agafat un pagell. Com que és molt petit, doncs llavors el tornem a l'aigua. Això de que pesquis un peix petit i tiris llavors després a l'aigua em sembla molt bé, perquè encara té molt temps i a més, si després el tornes a pillar, igual és així, més gran i més bo. És un pagell gran. Ui. Pagelito a babor. Al futbol gaèlic, quan la pilota passa per sobre el travesser entre els dos pals, l'equip suma un punt. Vale? Molt bé, Josep! On et tira? Això vol? Si dones la pilota, sí. I si ataques amb una mà, sí. Vinga, Josep, a per ella! Oriol, ben pillada. Molt ben tret, Oriol. Vinga, Oriol, va. Passa'l. Ara. Que l'Oriol vagi un rato amb nosaltres, si no ens paren. A mi em dona igual. Per la turca. O et fa il·lusió. M'és igual, no sé què. Michael! Es pot canviar la durga per l'Oriol? Sí, Val. feu qui vulgueu. Ara remuntem, tu, amb l'Oriol. Com que l'Oriol domina el futbol gaèlic, el seu equip està guanyant. Per això el Ferran demana que es canviï d'equip una estona. Defensa. Fes-li! És un bon passe! Aquí! Ajudeu-la! Pilleu-li! Aquí! Ferran! Sí, home, tu mai me la passes! Molt bé, Júlia. Jo em pensava que seria més fort encara tirar-se per sobre com un rugby, em pensava que seria. O un esport així més bèstia, però ha estat bé, tranquil·let, així. Júlia. Aquí! Falta. Això del futbol gaèlic no és tan fàcil com sembla. Però a Irlanda, el futbol gaèlic no és l'únic esport nacional. A Irlanda hi ha un altre esport molt popular, el hurling, una mena d'hoquei que juga per l'aire amb dos equips de 15 jugadors cadascun. Es diu que és un dels esports més ràpids del món. 70 era el nebot d'un rei irlandès i la profecia deia que seria un bon rei. Diuen que era ràpid com el vent i que podia colpejar una pilota de hurling, llançar el pal i després córrer tan ràpid que arribava a agafar-los abans que caiguessin a terra. En el seu honor es celebra cada any el Poc Fada, un campionat per veure qui és capaç de fer avançar 5 quilòmetres una pilota de hurling amb el mínim de cops. Això és un pal de hurling i aquesta és una pilota de hurling. Jo ara vaig a fer com el 70 i vaig a batre el rècord català de Poc Fada. Aquesta pilota és massa dura i encara prendríem mal, així que utilitzaré una pilota més tova. El futbol gaèlic és una barreja de futbol, bàsquet, rugbi i altres esports. Els jugadors només poden fer 4 passes amb la pilota a la mà. Si volen avançar més, han de botar-la. Llavors poden fer 4 passes més. I si encara volen avançar més metres, s'han de fer una autopassada amb el peu. Aquesta maniobra es diu solo.
Per passar la pilota a un company es pot xutar o colpejar-la amb el canell. L'objectiu és batre la porteria contrària. Si es fa gol al porter, se sumen 3 punts. I si s'aconsegueix xutar alt entre els dos pals llargs, s'aconsegueix 1 punt. La podríem dinar freda, no? Menys?